Avui recordem artistes nascuts un 11 de maig. Hortensi Güell i Güell, 1876. Reus. Pintor i escriptor modernista influït per la colla del safrà i pels seus tons càlids i groguencs. Pere Torner i Esquius, 1879. Sant Martí de Provençals. Pintor i il·lustrador conegut per les seves escenes quotidianes i interiors domèstics d'estil senzill i delicat. Joan Baptista Coromina i Figueres, 1890. La Bisbal d'Empordà. Pintor, escultor i ceramista vinculat al moviment noucentista. Salvador Dalí i Domènech, 1904. Figueres. Artista surrealista reconegut mundialment per les seves imatges oníriques i la seva extraordinària tècnica. Eugeni Sierra i Ràfols, 1919. Barcelona. Il·lustrador científic i botànic, considerat una figura destacada de la il·lustració científica del segle XX. Josep Verdaguer i Coma, 1923. Sant Andreu de Palomar. Pintor i muralista conegut pels seus paisatges postimpressionistes plens de llum i color. Joan Margarit i Concernau, 1938. Sanaüja. Arquitecte i poeta que va unir sensibilitat literària i rigor arquitectònic en la seva trajectòria.